som 3 pagesos i tots 3 tenim més de 80 anys. O sigui que... L'Hermini Puig és un dels referents d'un temps que ja no tornarà. Als seus 83 anys és un dels pocs pagesos que treballen a Cerdanyola, una vila que no fa pas tant de temps era tot un referent vinícola. Costa d'imaginar les fileres de vinyes verdes al paisatge d'avui. De fet, els terrenys que encara treballa Puig són tota una paradoxa. Limiten amb espais naturals com el Parc de Collserola o la Riera de Sant Cugat, però també amb un símbol de la nova societat del coneixement, com el Parc Tecnològic del Vallès. Els que són pagesos, ara tots 3 ja som molt grans i treballem molt poc, però abans, 10 anys enrere i més enrere, doncs, esclar, cultivàvem a tota marxa i ens veníem els productes a casa. Vam tenir bastants problemes amb els botiguers perquè veníem i al final, el punt bàsic és que nosaltres podem vendre el que produïm, el que no podem comprar per tornar a vendre. I això és el que al final ens vam arribar a posar d'acord amb els botiguers, parlant-ne, i vam seguir anar venent els productes que nosaltres produïem, i prou, ja d'això. Al final de la Rabassa Morta va ser el pròleg a la pèrdua de l'agricultura. El propietari cedia un tros de terreny per 90 anys. Per 99 anys. Llavors, aquella persona havia de plantar la vinya, conrear la vinya i d'això. Llavors, quan era a la collita, diguem, a l'hora de collir, havia de pagar una quarta part al marquès, que era com si fos l'arrendament. I llavors, esclar, el marquès, com deia, als anys 60 ja va començar a comprar les vinyes i d'això. Llavors es van anar acabant els pagesos. Llavors va començar l'Escondel, l'Uralita, les Baietes i tot això, i la gent se'n va anar a treballar d'això. I llavors tot va anar degenerant. Ser pagès, més que un ofici, una manera de vida. La necessitat de treballar en tinc o no en tinc, és molt d'això. El que tinc és la il·lusió de fer una cosa. Una cosa que l'agricultura és l'ofici més bonic que hi ha al món. Perquè aquí hi ha una mongeta. I això són mongetes i tomàquets, que és això. Doncs plantes una llavor i la veus néixer i la cuides. I aquella llavor depèn de la manera que l'has cuidada i la manera que l'has endevada, et dona una producció, que això és la teva il·lusió, que la terra correspon amb la teva feina. Si tu plantes una llavor, la cuides bé, i d'això la veus néixer, és el teu treball, però també és la teva il·lusió. Cultivant per a casa, per continuar sent pagès. La gent de cada casa tenia un hort per la seva subsistència, plantaven patates, això era per la seva subsistència, però el principal era el vi. Tenien una o dues o 3 vinyes, el que fos, i llavors tenien el vi. Cerdanyola era el primer municipi productor de vi de la comarca. En primer lloc es va fundar el celler de Ripollet, el celler cooperatiu. I allà tenien una mala elaboració del vi, o sigui que feien un vi dolentíssim, que no servia per res. I ja hi havia un propietari, o sigui, hi havia gent que tenia alguna vinya que era més o menys pròpia, o d'això, i s'elaborava el vi a casa seva. Llavors aquell, amb les seves maneres, feia un vi que estava bonet, però el que anava al celler era un desastre, no d'això. Per fer un bon d'això, el celler havia de classificar el vi. O sigui, els raïms s'havia de classificar. Llavors, els raïms bons per fer un bon vi i els vins dolents per llançar-lo. I això no es feia. I llavors, esclar, sortia un vi que no volia per res. El 60% del territori era vinya. Cerdanyola era irreconeixible per a un veí d'avui. Des del carrer Ample cap a Cordelles, diguem, o cap a Can Serra, no hi havia res, tot eren vinyes. I des de la plaça Sant Ramon cap a d'això tampoc no hi havia res, i això fa 50 anys, No és que d'això, quan jo era jove, festejava, encara aquí al carrer Sant Ramon, anava a agafar la nòvia i anàvem a ballar a Cordelles. I quan sorties del carrer Ample fins a Cordelles no hi havia res, un passeig.
per d'això anàvem a ballar cordelles. De la plaça Sant Ramon cap allà no hi ha res. Els barris d'avui no hi eren ahir. Després de Cal Altimira hi havia les Fontetes. Travessaves el riu i hi havia allà un d'això d'alzines, un bosc d'alzines i pins, encara aquells pins que encara hi ha d'això. Allà el Mora va muntar un xiringuito i anàvem a ballar allà i fèiem ball amb una gramola i li dedicaves, pagaves una pesseta i li dedicaves el ball amb una noia. Quan travessaves el riu anant cap a les Fontetes eren horts. Encara sort que van deixar aquells 4 pins. Els animals estaven presents a totes les cases. El pagès subsistia gràcies a l'animal, perquè l'animal l'ajudava amb tot, perquè havia de llaurar la vinya, havia de traginar els raïms, havia de fer totes les coses que es fan al camp, i això ho feia amb un animal. I cada casa, la major part de cases del poble, als anys 60, la major part de cases del poble, cada casa tenien almenys un cavall. El president dels Arriers, orgullós dels 3 toms locals. Llavors tenia l'avantatge que és al principi, o sigui, la primera festa que es fa a l'any. Doncs llavors també tenim un d'això que fem molta propaganda, perquè fem, ja heu vist la revista que fem 10.000 i la repartim per totes les escoles. Llavors la gent d'això, i ho viu, i ho vivim, perquè la gent, els que venen de fora, que venen de la Roca, de Gavà, d'això, es queden meravellats de tanta gent que hi ha al carrer. És que després dels Reis és la festa que treu més gent al carrer. Molta feina que fan pocs i recuperant formes de col·laboració antigues. Tenim l'avantatge que com que ens tenim els animals aquí fora, no heu vist que hi ha un camió blanc, que el camió també és nostre. Hem de preparar per entrar-lo aquí dintre, però encara no ho tenim preparat. Doncs llavors amb aquest camió anem amb altres puestos, amb altres pobles, que aquests pobles venen aquí, i llavors fem una espècie que abans en deien un tornajornal. Tu anaves a treballar per un home, i llavors aquell home, en vez de pagar, aquell home venia a treballar amb tu. I doncs fem, amb els cavalls encara seguim fent el que s'ha fet des de temps immemorials. Un parc agrícola a la Via Verda, per què no? Els ajuntaments, cada ajuntament d'això sempre ho he reivindicat. Feu un espai agrari. D'això, sí, ja ho farem, que sí, cap aquí, cap allà, però entre que hi ha molt... Clar, s'hi ha d'emplear molts diners, perquè d'això, i els ajuntaments en passen, tots els ajuntaments en passen. També tenim l'avantatge que no deixem perdre-ho. Perquè d'això, o sigui, encara que tots aquests terrenos d'aquí dalt no es cultivin, que són dels laors, d'aquí de la Granja Rosita, doncs de moment està declarat com a mig espai agrari. A Collserola n'hem parlat moltes vegades i d'això, no diuen no, però tampoc acaben de decidir. Un missatge de tolerància i respecte. Aquí l'única cosa que jo poso una mica de respecte amb la gent, perquè al final si per aquí ve algú i li dius que aquí no hi ha camí, que torni enrere, paso por donde me salen los cojones, que tu cállate, viejo. Una mica de respecte i prou, que amb una mica de respecte aniríem tots molt més bé.